¡Jodemos! ¡Jodemos! ¡Hola, chaval! No, que el poli. Ara, tinc una reputació. De joder i mai. La cara d'un trago. Que tenen l'autoritat de 100%. No dones idees. Benvinguts a la música. Des de Pedreguer, plaça Major, número 20. Ahí. Hay que aprofitar tots els moments. Picaetes, tapes, com aneu taula.